Bona vesprada, bon dia, gràcies. La primera ponència va a càrrec de Jaume Carbonell i jo soc Rafa Miralles, cap de redacció de la revista Allioli, Quaderns de l'Ensenyament del País Valencià, que edita l'STPB. M'han convidat a presentar a Jaume Carbonell, és el que vaig a fer a continuació. Jaume i jo som vells coneguts, som amics i col·legues des de fa més de 20 anys i per tant en la meva presentació, igual que ell dirà que no podem ser neutrals en temes d'educació, jo tampoc puc ser neutrals perquè he col·laborat amb ell estretament des dels anys 90. Jaume, com la majoria sabreu, és pedagog, és sociòleg, és periodista i és també professor. Actualment és membre del Consell Assessor del Diari de l'Educació, una publicació, com sabeu, digital, a la que es pot accedir des de qualsevol dispositiu electrònic. Actualment es troba en situació de jubilació, feliçment jubilat, tot i que, com podrem comprovar, no deixa de treballar, d'escriure, de participar en fòrums i d'assessorar també a tot aquell que li ho demana. Jaume jo diria que és un autèntic expert en educació, en majúscules, tot i que en bona part dels espais on es debaten qüestions d'educació ens trobem moltes voltes amb persones, entre cometes, expertes que aporten molt menys del que pot aportar la mirada polièdrica, l'experiència consolidada d'un home de pedagogia, d'educació com Jaume. Ell ha estat durant més de 40 anys, jo diria que un observador heterodox, crític de la realitat i de la vida a les aules, de la innovació educativa, tot i que no és un teòric. Ell en més d'una ocasió m'ha dit que com més aprèn és d'observar i de visitar les escoles, i n'ha visitat moltes. Jaume va tindre la sort d'estudiar en l'escola republicana, de la qual ell reivindica els seus orígens, i Jaume en alguna ocasió també em va confessar que ell de petit era de fracàs escolar, perquè tenia problemes de lectura i d'escriptura. Però a poc a poc va tindre la sort de tindre bons mestres que li van tirar una maneta i quan va passar per la universitat es va vessar com a líder estudiantil, tot i que la militància política la va abandonar pront. En l'any 68, diguem que ja havia fet el seu recorregut i es va mantindre en un altre espai, sempre, com dic, crític i sense abandonar la política en majúscules. Jaume és una persona interessada per moltes coses, pel món del teatre, pel món del cinema, és un gran viatger, coneix molt bé les millors pràctiques educatives de Catalunya, de l'Estat espanyol i també del País Valencià, al qual està unit per moltes i freqüents relacions estretes amb la gent de les escoles d'estiu, els moviments de renovació pedagògica i el sindicalisme assembleari. Al País Valencià, Jaume ha descobert mestres, escoles i instituts que fan projectes creatius, potents i innovadors i ha participat en moltes tertúlies pedagògiques, sovint al voltant d'una bona paella. Sovint, Jaume rememora també el mestratge de Gonzalo Anaya, a qui té com un dels seus referents. També coneix de primera mà la realitat educativa dels principals països de Latinoamèrica. Aquest estiu, sense anar més lluny, ha viatjat a Brasil i ha aprofitat aquesta visita per conèixer de prop el sistema educatiu i de conèixer també de prop els atacs que pateix per l'actual règim de Bolsonaro. Ha estat també 40 anys, vora de 40 anys, al capdavant de Quadernos de Pedagogia, la revista que va néixer, com molts sabreu, en l'any 75 i que ha estat durant tota aquesta etapa la publicació de referència de l'educació innovadora i compromesa amb el canvi social.
No es pot entendre l'educació en este país, en l'Estat, jo diria que en bona part del món, sense tirar mà, sense tindre com a referència eixa capçalera educativa de referència de la que jo em sent també orgullós d'haver col·laborat al seu costat. A més dels centenars de treballs, articles, entrevistes i reportatges en quadernos de pedagogia i els que publica actualment i regularment en el seu blog al Diari de l'Educació, Jaume Carbonell ha escrit més d'una vintena de llibres sobre educació. Els dos més recents són Pedagogies del segle XXI i L'educació és política, que és el lema que també serveix per emmarcar aquestes jornades. També ha estat i coneix bé l'ofici docent perquè ha sigut professor de l'Escola de Mestres de la Universitat de Vic, fins a la seva jubilació. El llibre L'educació és política, editada en castellà i en català, va eixir al carrer en juny de l'any passat i va estar molt ben acollit per tot arreu. En aquest any, des que es va publicar el llibre, Jaume ha participat per tot l'Estat en nombrosos actes de presentació i ha tingut l'oportunitat d'explicar davant de molts auditoris el que pensa sobre política i educació, sobre manipulació, adoctrinament i pedagogia crítica. Avui, a l'Alcúdia, està per tant més que justificat que li demanem que ens parle del seu llibre, que ens parle de temes que aborden aquestes pàgines i que serviran per emmarcar el primer debat d'aquest congrés en el qual us convidem també a participar activament. Gràcies. Bé, bona tarda. Moltes gràcies, Rafa, per la presentació. Sempre els bons amics deixen bé. Gràcies als organitzadors per convidar-me i gràcies a tots vosaltres per assistir a aquestes hores a una conferència. I que una mica jo estic molt en la claror i us veig molt a la foscor, però bueno, això ja passa. Jo intentaré parlar 3 quarts d'hora, després suposo hi haurà temps per fer una mica de col·loqui i preguntes, que és l'important, i dir-vos que jo penso que en l'educació cada vegada són més importants les preguntes que les respostes. I aquest llibre surt precisament d'una pregunta originària. És a dir, quina és la pregunta que em va portar a escriure aquest llibre inicialment? La pregunta és, quan fa just... Se sent bé? Sí? O és que no la impressió que ressona? Sí? Bueno, no sé... Em separo? Així és millor? Sí? Val, així és millor, no? Potser? Val, d'acord. Si no se sent, m'ho dieu bé, perquè a vegades els micros no saps si acostar-te o... Bé, sempre tenim una relació difícil a vegades amb la tecnologia. Bé, deia que en aquest cas la pregunta va ser fa 2 anys, un 17 d'agost, que jo estava tranquil·lament a casa meva, a la terrassa, mirant al mar, i comencen a arribar whatsapps, diu, bueno, algun dia havia de passar, estic referint-me als atemptats jihadistes de Barcelona de fa 2 anys. Però a mi no m'interessava, evidentment, jo no soc periodista polític, periodista educatiu, i la pregunta que jo vaig intentar desbrinar és una pregunta que una educadora social de Ripoll, d'on eren els nois jihadistes que van cometre els atemptats, és aquesta pregunta que va ser viral a les xarxes que deia com pot ser que uns joves normals, integrats al seu poble de Ripoll, modèlics, que havia fet l'escolaritat, que jugaven a futbol amb els seus companys autòctons, que alguns tenien feina fixa, com pot ser que aquests nois hagin comès aquest atemptat? Això va ser malson, va crear, diguéssim, molts interrogants, moltes preguntes, i jo una mica també la vaig fer, que sorpresa més amb un poble de Ripoll que era pioner en la lluita contra la segregació escolar, que mai hi havia hagut cap conflicte racista, racial que mai hi havia un lloc tranquil,
per casa aquests llocs tranquils passen aquestes coses, no? I vaig anar a Ripoll, vaig parlar amb mestres, tècniques d'educació, agents socials diferents, no? I la pregunta que es feien, i que és una pregunta important de cara una mica als immigrants, és si realment aquests nois estaven integrats o simplement estaven assimilats, no? Fins a quin punt, i això servia a Ripoll, i serveix per a qualsevol població que hi hagi el fet migratori, fins a quin podem parlar d'inclusió quan aquests joves, en aquest cas, no se sentien ni del Marroc ni de Catalunya, no? Ho explicaven, no? És a dir, quan anem al Marroc som els estrangers de Catalunya i quan som a Catalunya som els estrangers marroquins, no? Per tant, aquesta dualitat de no pertinença porta a la frustració, porta a la buidor i facilita que quan ve un imà, no? Els capta, els dona un sentit a la seva vida, crea vincles, els promet, no? I on s'hi agafen. És a dir, jo penso que aquests sistemes de captació sectària que funcionen, i el lliquisme funciona amb aquests sistemes sectaris de captació, no? I clar, i realment la pregunta és aquesta, no? Una persona se sent realment integrada quan no se sent jutjada. I nosaltres anem pel carrer i ningú ens mirarà d'una manera especial, ningú et jutjarà, ningú es farà la pregunta de qui és aquest, què farà ara, etc. No és el cas de molts immigrants, no? I sobretot si a vegades pertany a certes cultures, no? És veritat, tothom parla, tots parlem de l'acceptació de la diversitat, però la tendència avui, això s'ha analitzat bastant, no sé si és aquesta acceptació o és l'expulsió de l'altre i l'assimilació a la uniformitat, a l'igual. Això ho explica molt bé un pensador coreà, el Byung-Chul Han, en un llibre que es diu, titulat, està escrit en castellà, L'expulsión de los distintos está traduït, que diu el següent, diu, la interconexión digital total y la comunicación total no facilitan el encuentro con otros, más bien sirven para encontrar personas iguales y que piensan igual, haciéndonos pasar de largo ante los desconocidos y quienes son distintos, y se encargan de que nuestro horizonte se vuelva cada vez más estrecho. I això hi ha molts estudis, que ara no els nombraré, no? Que analitzen una mica els grups de WhatsApp, no? Com es formen, qui està a les xarxes, etc. No? I ells ja arriben una mica a la mateixa conclusió, no? De que sí, ens comuniquem molt per WhatsApp i a les xarxes, però ens comuniquem molt amb els iguals, amb aquesta comunitat d'iguals, no? Aquí comença a haver-hi bastanta recerca i això és preocupant, diguéssim, no? Perquè els fenòmens de xarxes generen molta comunicació, però també molta incomunicació, no? Però això en tot cas seria un altre capítol que no hi entraré, no? Clar, per tant a Ripoll quedaven molts dubtes, molts perquès. Quina era la causa? I la causa en aquest cas, com en d'altres casos, en altres fenòmens socials, no hi ha una sola causa. I afortunadament avui el que s'està veient és que per donar respostes educatives, socials, econòmiques, el que es veu és que no es poden donar només des de la mirada de la psicologia, sinó que calen mirades des de la psicologia, des de la sociologia, des de l'antropologia, de la investigació, des de l'educació, educadors socials, mestres, etc. I per tant jo penso que una primera conclusió és que és molt interessant el treball interdisciplinari de creuar mirades, no?, per donar respostes als problemes que hi ha de convivència, de conflictes, de violència masclista, etc. No? Hi ha un aspecte que jo al llibre no el tracto, perquè jo el llibre una mica és un llibre que al parlar d'educació i política una mica el va renovant, no? Si jo ara l'hagués d'escriure introduiria nous fenòmens. No? És un fenomen que jo he analitzat més últimament, llegint algunes coses, que és el tema de la por. El tema de la por. És un tema que se'n parla poc, no és un tema còmode, és un tema incòmode, no reconèixer les nostres pors. Jo me'n recordo que després dels atemptats, quan hi va haver una concentració a la plaça Catalunya, me'n recordo, el crit unànim era no tenim por.
estava bé, tenia un sentit de que hem de continuar la vida, hem de tornar a la normalitat, no ens venceran els jihadistes en aquest cas, perquè si tenim por, el que fem és estem donant la raó, és el seu objectiu, però hem de continuar. Ara bé, és evident que teníem molta por, i més quan després te n'assabentes que això va ser un atemptat, diguéssim, a mitges frustrat dels jihadistes, perquè ells volien atemptar a la Sagrada Família, al Camp Nou, etc. I la massacre hagués estat encara molt més espectacular. Per tant, la por, encara que no la verbalitzem, ens acompanya tota la vida. És a dir, els infants, quan eren infants, això es pot veure, hi ha molta por a fer-se gran, hi ha por a la mort, hi ha molta por avui a les soledats individuals i col·lectives. I també hi ha molta por davant de certes polítiques, o a vegades la falta de polítiques, diguéssim, també. I a vegades també hi ha por, dius, hi ha unes noves eleccions, i què passarà? També hi ha por, què pot passar, quin pot ser el resultat. La por aquesta que et podien trucar a la porta a la matinada durant la llarga nit del franquisme, aquesta por, que a vegades es repeteix, la por a no trobar feina i la falta de solidaritat davant de la creixent precarització, la por a pensar que quan a vegades un jove esgarrapa un contracte de 15 dies sempre té aquell neguit de quan arriba a les 5 o les 6 de la tarda al final de la jornada el cridin i li diguin demà no cal que tornis, perquè evidentment hi ha més treball per treball, més precari, més parcial, més temporal, etc. La por també que l'hem vist aquest estiu, la por als refugiats i als immigrants que creuen la Mediterrània, la por, ara també hem de dir, la por d'aquests infants que arriben sense pares i mares. I en aquest sentit també hem de dir que davant d'aquestes pors hi ha respostes humanitàries i socials que mereixen un reconeixement, que mereixen un homenatge, que són unes lliçons morals i ètiques que les escoles s'han de conèixer. Parlo, per exemple, d'Open Arms, aquesta ONG que va aguantar el tipus i que va aconseguir que al final poguessin desembarcar a l'Open Arms. I és curiós, fixeu-vos, és curiós que va aconseguir inclús posar en crisi un govern i fer saltar un personatge tan popular o tan impopular com Salvini, diguéssim. És a dir, que aquests moviments socials, aquestes respostes, a vegades també tenen, diguéssim, solucions també interessants. Quan hi ha tanta persistència i tanta lluita, també a vegades val la pena. Per tant, no podem caure en aquest desànim de que no hi ha res a fer. La por també que vam tenir a Catalunya fa 2 anys, que ara compliran 2 anys justos, quan hi va haver-hi, evidentment, aquestes càrregues brutals davant de quan es va fer aquesta imatge davant d'aquest referèndum que es va fer, que això ho coneixeu prou bé, aquestes imatges amb càrregues brutals de la policia i la Guàrdia Civil. La por dels mestres catalans que van tenir, a partir d'aquests fets, a parlar de certs temes conflictius, que a més molts mestres sortosament fa poc que la causa s'ha sobreseït, que aquests mestres que eren acusats d'incitació a l'oci per parlar d'aquestes qüestions. I a més això, incitació a l'oci, quan l'article 510 del Codi Penal espanyol diu que la incitació a l'oci és per quan es falta respecte, hi ha acusacions contra minories ètniques, lingüístiques, grups homosexuals, la dona, infants, etc. No, evidentment, parlant en aquest cas contra les càrregues de la policia. El 155, que hi ha noves amenaces d'intervindre la Generalitat segons què passarà aquests dies. L'escola no es va intervenir, però hi va haver-hi una restricció i autocensura. Jo penso que això és molt important, que en aquests moments no cal a vegades la repressió, cal l'amenaça de la por fa que els propis mestres caiguin en l'autocensura. Poso alguns exemples. En un programa que jo vaig col·laborar com a assessor de TV3, de 30 minuts, sortien tuits que deien el següent, literalment, de professors.
Jo vaig tenir problemes el 20 de setembre, quan hi va haver una concentració d'aquest tipus, per permetre als meus alumnes portar informació i debatre del que va passar aquell dia. La direcció del centre em va donar l'esquena. D'un claustre de 30 persones i escaig, només vaig rebre suport de 3 persones. I tot això només per una família que tenia contactes. Bé, un altre diu, parlant de la literatura moderna patint, contextualitzar la Renaixença patint, explicar la literatura de postguerra patint molt. M'he autocensurat sense voler fer-ho, i encara m'he sentit observada i analitzada fins l'últim detall, i em fa mal i em fa ràbia. Penseu que en aquells moments hi van haver inclús directors que deien ja sé que a tu et toca parlar de les institucions catalanes, de la Generalitat, etc. Millor que no em parlis. Ja ho sabem que està el temari. Amb un altre, que eren materials oficials de la Generalitat, tractaven el tema de pau, aparca aquest tema, deixem-ho estar. És a dir, aquesta por, aquesta autocensura. I això, jo penso que aquesta por ha passat aquí, pot tornar a passar, estic parlant de Catalunya, i està passant a molts països on està introduint el que podem parlar de l'extrema dreta, neofeixismes, etc. I això passa a llocs molt diferents, passa a llocs com Alemanya, a Brasil, a Croàcia, Dinamarca, Filipines, França, Grècia, Hongria, Polònia, Ucraïna, vull dir que és una geografia mundial, una tendència, i està passant també a algunes comunitats autònomes de l'estat espanyol. Jo ara, recentment, ara al mes d'agost, ara he tret uns articles al Diari de l'Educació, vaig estar al Brasil, i a Brasil hi havia una forta campanya contra el que el govern de Bolsonaro va llançar una campanya a les escoles titulada Escola sem partido. És una iniciativa que consisteix en prohibir a les aules, de tots els nivells d'ensenyament, l'exposició o debat de qualsevol tema que sigui socialment compromès, de qualsevol tòpic social lligat a la realitat, sigui sexualitat, sigui l'avortament, sigui el racisme, la immigració, el canvi climàtic, etc. Això està prohibit. I aleshores s'insta a que siguin els propis estudiants que ho denunciïn al centre, a les seves famílies, les famílies doncs portin. Bé, jo he viscut algun d'aquests casos que estan a Brasil, d'un centre que van expulsar a un professor per pressions de les famílies i grups polítics, etc. Bé, i això passa a Brasil, i això, diguéssim, pot passar, evidentment, a aquest nou feixisme que el que fa és que vol imposar un pensament únic, que vol imposar la negació a la diversitat, la por a la diferència, per la diferència, evidentment, en posicions molt racistes, que és l'antifeminisme, l'homofòbia, el negacionisme del canvi climàtic, hem vist aquests dies, Bolsonaro, Trump, etc. És a dir, la negació d'un fet que clama, que sortosament, i aquest és un fet remarcable, que ha hagut de ser una noia de 15 anys, la Greta, que davant del Parlament de Suècia, aquest moviment que s'ha extès i que demà serà també una vaga mundial a tot arreu, que ja va començar tota la setmana passada, però aquest negacionisme de fets evidents, l'amnèsia, la manipulació de la memòria històrica, aquest messianisme de salvapàtries, aquesta democràcia retallada, el neoliberalisme més rampant, discursos simples, defensa del privat, és a dir, aquest ascens jo no hi entro, però en tot cas sí que és preocupant i és important estar informat sobre aquests fenòmens. Dic això perquè després explicaré una mica què té a veure tot això. Evidentment hi ha moltes pors. Davant de la por, i això ho explicava molt bé Paulo Freire, explicant de millor, només la por es pot respondre a partir de la pràctica de la llibertat. Pràctica de la llibertat per estimar, per pensar, per saber, per ser, per mirar, per parlar, per sentir, per obrir nous horitzons. Per tant, a partir d'una actitud de coratge, de fortalesa, d'optimisme i de resistència. O algú parla de resiliència,
I per tant, aquesta llibertat, com la democràcia, s'aprèn també a l'escola des de la primera infància. Hi ha un tema que em sembla que justifica una mica aquest títol, que pot ser provocador, no? L'educació és política, o pot sorprendre. Molta gent em pregunta, i per què has posat aquest títol? No? Bé, perquè jo, com abans deia molt bé l'alcalde, la política entra a l'escola i a qualsevol espai educatiu per tots costats, i no en podem quedar al marge. Qui nega avui que l'escola no s'ha d'obrir a la realitat i a la vida? Què fa que la realitat es configuri d'una o altra manera, o que la qualitat de vida millori o empitjori, si no és a causa i a conseqüència de certes decisions polítiques? I he de dir, i aquí està una mica la idea de la política no la fa només els representants escollits democràticament. La fan també totes les persones que els trien, que els voten, que els critiquen i que s'abstenen. Els abstencionistes també fan política. Ara bé, la política no es fa només als ajuntaments, als parlaments. La política es fa a la plaça, es fa al carrer, es fa en qualsevol espai comunitari on es defensen i es reivindiquen drets, on es conviu i es forja un projecte col·lectiu. Per tant, em refereixo a aquesta paraula política que s'ha de regenerar, que s'ha de dignificar, malgrat el que passi, en majúscula. És la que té a veure, evidentment, amb el pensament crític, amb l'ètica, amb la transparència, i que aposta per una ciutadania democràtica i per un bé comú, o que és el mateix, per la llibertat sense restriccions. A l'escola s'ha de poder parlar de tot, que aposta per la solidaritat i per la justícia social. Per tant, a mi em sembla que la política l'hem de regenerar sota aquest prisma. I la pregunta seria, bueno, clar, però és que a mi la política què vol dir, aquesta política? Quins referents ètics o morals té comuns? Perquè, evidentment, hem de respectar el pluralisme, no? L'hem de respectar. I la resposta és, per mi, hi ha uns referents importants. Són els drets humans, com a mínim, els drets humans i els drets de la infància. Quan parlo de la infància estic parlant de la Convenció dels Drets de la Infància. No és casual, a veure, els drets humans surten a partir de la Segona Guerra Mundial. És a dir, la idea de que els països aconsegueixin una pau estable i no hi hagi una tercera guerra mundial. Això no es pot oblidar. Ara, és evident que els drets humans regulen drets individuals, drets socials, i que cal actualitzar-los. Cal actualitzar-los en relació a temes del canvi climàtic, del medi ambient i amb altres problemàtiques d'atenció a la gent gran, altres coses, segurament. Però és un referent comú que hem de defensar. No es poden vulnerar. S'han de defensar i s'han de conèixer a l'escola. S'han de conèixer i es coneixen no només explicant-los, sinó practicant-los. I, per tant, a mi em sembla que dins d'aquests drets humans, tot és possible i totes les idees que entren aquí han de ser respectades. Ara bé, hi ha límits, és un tema que plantejo a debat, no? Totes les idees han de ser respectades? Resposta que en tot cas jo anticipo i a més m'agradaria confrontar. Totes les persones han de ser respectades. No necessàriament totes les idees. No han de ser respectades, per mi, o acceptades aquelles idees que atenten contra la vida de les persones, que justifiquen la violència de gènere, que van contra la dignitat, que van contra drets humans fonamentals. Aleshores jo penso que aquestes idees, evidentment, si estem a les aules, segons quins alumnes, segons quines edats, s'han de parlar, s'han de conversar, s'han de discutir. I com a professionals, com a docents,
tenim una responsabilitat ètica, perquè moltes vegades aquestes idees per què es tenen? Es tenen per tabús, per tòpics, per ignorància, i el paper de l'educació és també obrir llums, confrontar en un espai democràtic aquestes idees. Però aquestes idees penso que hi ha límits a l'acceptació de les idees. S'han d'argumentar, evidentment. Ara bé, com deia també el senyor alcalde, i jo em faig molta referència, penso que és important, l'educació no és neutra. Jo sempre he desconfiat de les persones que diuen que no s'ha de fer política, I quan aquesta afirmació ve dels governants i d'altres poders fàctics és que volen imposar sovint la seva política. Això és el discurs del franquisme. No us fiqueu en política, que ja la fem nosaltres. I un gran intel·lectual, que jo li tinc un gran respecte, que és en Fuster, deia el següent: la política la fas o te la fan. Explicava Joan Fuster molt clarament, ho repetia sovint. La política la fas o te la fan. I quan te la fan, vés a saber com te la fan i com te la imposen. Jo quan impartia, ara estic jubilat, com deia Rafa, no retirat, sortosament, quan impartia classes als meus estudiants de la Universitat de Vic, el primer dia, classes de Sociologia de l'Educació, el primer dia els deia el següent: mireu, això de la neutralitat és una fal·làcia, és una gran mentida. Que potser, els preguntava, que potser vosaltres no teniu idees més o menys elaborades, més o menys definides, encara que tingueu molts dubtes i contradiccions que tots en tenim, les persones majors, diguéssim, sobre com va el país, com és el món, o sobre el que us passa a les vostres vides, no teniu idees, no teniu criteris sobre això. Per tant, res és neutre ni innocent. I tot el que succeeix és degut a una sèrie de causes i decisions que prenen els éssers humans, individualment o col·lectivament, ens agradi o no ens agradi, encara que a vegades hi ha decisions que costa d'entendre, però són decisions, això passa. Hi ha una altra pregunta, després de molts debats que he fet, el Rafa ha fet unes 25 presentacions de debats sobre el llibre, i m'ha interessat molt l'opinió de la gent. Alguns mestres em preguntaven, suposo que algú també s'ho preguntarà a la sala, però a veure, però als nostres alumnes, infants o adolescents, els interessa la política? Volen que se'n parli a classe? És una demanda? Jo diria depèn, no conec l'escola on esteu uns o altres, depèn. Jo he vist escoles que sí, escoles que no, els mestres són molt diferents. Ara bé, jo penso que potser a vegades, segons com es parli de política, és un avorriment, o crea molta desafecció. Ara, si parlem de la política amb aquest concepte, parlem del medi ambient, parlem de què parlem, potser els interessi. I la prova és que aquest moviment del medi ambient és un moviment que arreu del món, és un moviment jove, i això els interessa, i ells estan dient que volen viure en un món diferent. S'han explicat molt bé, diguéssim, això forma part d'aquesta política en majúscula que deia. Per tant, depèn una mica de l'ambient de l'escola, del compromís del mestre, de l'ambient familiar, de l'ambient dels amics, etc., de les xarxes socials, depèn de l'edat, depèn de moltes coses. Ara bé, el seu interès es manifesta de moltes maneres. Per exemple, clar, diuen, els infants petits no. Jo recordo que hi ha una recerca molt interessant, ja fa uns anys que es va fer una recerca a diferents escoles dels Estats Units i també d'altres països sobre l'impacte que tenien els infants, la infància més menuda, sobre l'impacte de l'atac a les Torres Bessones, l'atemptat a les Torres Bessones de Nova York, de fa uns anys. I aleshores és curiós com veien, un exemple molt plàstic, clar, uns petits no ho verbalitzaven, però jugaven a construccions, feien gratacels, i els avions, els gratacels, vull dir, és a partir de gestualitzacions, de la gestualització, del joc, de converses, de comentaris que aleshores es nota, també de pintades, etc. I hi ha una amiga, una mare d'escola, el seu fill que feia l'any passat, fa 2 anys, feia primer,
a la seva escola tenen un pati, i un pati, una pineda, i feien cabanes, cada curs feia la seva cabana, i tal, i li parla, escolta tu, Jan, com va la cabana? Diu, bueno, ara la cabana és un parlament, nanos de primer, és un parlament. I què hi feu en aquest parlament? Estem prenent decisions, i ara escollirem els representants, nanos de primer curs, no? I al cap d'una setmana o dos, i ara la cabana com va? Diu, no, ara la cabana és una presó, una presó. Clar, estan visquent els fets de fa 2 anys. Vull dir que la manera de parlar-ne són de moltes maneres. Hi ha un tema polèmic que ha passat a Catalunya però passa arreu del món, que és el següent, i això en el llibre surt i en tots els debats surt. La democràcia es basa en el respecte escrupolós de totes les lleis, o la democràcia moltes vegades només avança i hi ha progrés si es vulneren o es canvien aquestes lleis. Aquest és un debat històric, i a Catalunya una mica ha passat això. Jo no entraré ara en el tema, evidentment, independentista, però ha passat això. És a dir, hi ha qui diu, en posició en simplifico, hi ha qui diu que s'han vulnerat lleis del Parlament i lleis, que això, per tant, això ha de tenir un càstig, no vull dir que justifiquin l'empresonament, però un càstig, hi ha qui diu que vulnerar lleis ha sigut necessari en un moment en què no hi ha diàleg, no hi ha concòrdia i que les coses estan enquistades. Aquest és un debat que és igual, ha passat a Catalunya, però és el debat una mica històric. I per simplificar, si no respecten unes lleis mínimes, i això també a l'escola hi ha reglaments, i és important que a vegades les classes, els grups classe, fan les seves pròpies normes, si no hi ha unes lleis, això pot ser caòtic, si no hi ha democràcia. Ara, moltes vegades també s'ha demostrat històricament que si alguns drets, diguéssim, no es contesten i no es volen conquerir canvis en aquests drets i aquestes lleis, la humanitat no avança. I aquest és un debat permanent, és un debat que no han d'arribar a conclusions, però en tot cas és important plantejar-ho. Un dels enemics de l'escola, sens dubte, és l'adoctrinament. I l'adoctrinament s'ha de combatre. Quan dic l'adoctrinament podem dir fonamentalisme, sectarisme, dogmatisme, li podem dir de moltes maneres, la imposició d'un pensament únic. L'escola democràtica és una escola plural, que ha de captar aquesta diversitat, diguéssim. Ara bé, per tant, l'educació democràtica no adoctrina o no ha d'adoctrinar perquè no imposa una determinada manera de pensar, el què pensar, sinó que obre camins vers el pensament i la reflexió. I el que s'introdueix és un mètode del com pensar. I aquesta és una discussió fonamental. Fixa't bé, no imposa el què pensar, però sí com pensar. Una de les funcions de l'escola, sempre, des dels més petits als més grans, és ajudar a pensar. Si no compleix aquesta funció, alguna gent s'ho ha preguntat. Quina és, què estem fent com a educadors si no ajudem a pensar i reflexionar? Per tant, efectivament, el dogmatisme i l'adoctrinament maten l'autonomia de l'infant i la capacitat de pensar per si mateix. Ofeguen la crítica i la discrepància. Reprimeixen o veuen amb mals ulls les formes de viure no convencional. Són radicalment antidemocràtics perquè neguen altres vies d'informació i de coneixement i imposen un pensament unilateral i un pensament únic. Evidentment, podem distingir molts tipus d'adoctrinament. Hi ha molts tipus d'adoctrinament. Bàsicament, jo diferenciaria entre l'adoctrinament que prové d'un estat totalitari i dictatorial, tot i que faig un parèntesi, en aquests països que abans em referia, en Brasil avui del Bolsonaro, en Hongria, altres països, si governessin certes tendències d'Europa, aquests països, curiosament, accedeixen al poder per la via democràtica.
Però això també ho va fer Hitler, el nazisme va accedir per la via democràtica, no va ser cap cop d'estat. Accedeixen per la via democràtica, correcte, però dins de la democràcia imposen certs estats dictatorials o, com a mínim, de restricció de les llibertats o d'involució democràtica. I per tant, això és important també veure que les coses són... Per tant, dins d'aquest adoctrinament s'utilitza un aparell contundent de propaganda, de ritualització, de repressió del muntatge, que cau com una tempesta contundent sobre l'escola i sobre qualsevol àmbit social, perquè el seu objectiu, i això ho vam veure al franquisme, ho podem veure en molts llocs, és silenciar de manera enèrgica les idees i els relats que siguin desfavorables o dissidents amb el règim. I això, evidentment, ho hem vist en el nazisme, ho hem vist al franquisme, ho hem vist a l'Iran, sobretot de Khomeini, ho hem vist a la Xina de Mao, la Revolució Cultural, ho hem vist en molts llocs i ho estem veient en els llocs. Per tant, aquesta por al retorn a temps passats que sembla que siguessin superats. Però després hi ha un altre adoctrinament més subtil, més difús, que no prové directament de l'Estat, sinó que és més distribuït, diversificat, i que intervenen empreses, fundacions, entitats bancàries, entitats filantròpiques. És l'adoctrinament que en podríem dir de caire neoliberal. Neoliberal, la seva versió, diguéssim, més total, més radical, que una mica et venen a dir, per exemplificar amb un eslògan, que això s'està venent molt, no perdis el temps en lluitar col·lectivament per unes pensions dignes i espavila't per fer-te un pla de pensió ben aviat, perquè si no, no tindràs pensió. I qui diu això diu molts discursos sobre l'educació financera, no l'educació econòmica, l'educació financera, l'educació per l'empreniment, etc. És un adoctrinament, ja dic, més difús, que penetra una mica com una pluja fina. L'altre és més de tempesta, que és pluja fina que va fent forat. Ho deixo aquí. Naturalment, l'escola catalana ha estat acusada de fer adoctrinament. Jo, evidentment, no puc respondre, ni ho puc saber, ni jo, ni ningú, que potser algun mestre particularment a les seves aules hagi fet adoctrinament. Estem parlant d'un col·lectiu de milers i milers. Ara, com a col·lectiu, com a sistema, etc., sí que podem afirmar amb contundència que l'escola catalana avui, com l'escola valenciana, no hi ha un adoctrinament. El que passa és que això, evidentment, hi ha molt soroll mecànic, mediàtic, hi ha interessos polítics que volen justificar una mica tot aquest estat per intervindre, i aleshores s'establir el 155, un control, una repressió, etc. Bé, com deia abans, l'important, i a mi aquesta idea m'agrada remarcar-la, l'important és com pensar, no què pensar. I aquest com pensar, com es construeix a l'escola, a una escola democràtica? Jo penso que es construeix a partir de la conversa. L'escola és un espai de conversa, un espai de diàleg, un espai d'intercanvi. No és un espai que jo transmeto, que és una mica el model d'escola tradicional, jo transmeto, explico, vomito tot el que sé, i vosaltres, alumnes, aquí asseguts, ben asseguts, calladets, escolteu passivament, no em pregunteu, i tot això després ho memoritzeu i ho vomiteu en un examen, i després de l'examen no se'n recorda de gran cosa, perquè heu vomitat, diguéssim. Per tant, aquest no és el model, no és el model d'una escola que educa democràticament, sinó que és una escola que aposta per aquesta conversa. I per tant, quan dic conversa, dic també que l'escola és política perquè és el primer espai on es practica el diàleg, on es sembren les primeres llavors d'una ciutadania crítica i activa. Com deia el gran pensador filòsof John Dewey, l'escola no és una institució
que prepari persones per l'educació del demà, que també, sinó que l'escola és ja un espai democràtic, és un espai on es practica i s'exerceix la democràcia. I per tant, com a col·lectivitat. A mi em sembla que és important. Per tant, és l'àgora, en el sentit clàssic, grec, si voleu, és l'àgora on el subjecte comença a conviure democràticament i exercir en llibertat els seus drets i també els seus deures, les seves responsabilitats i els seus compromisos. No hi ha drets sense responsabilitats, això va lligat. I per tant això ho fa a l'escola, ho fa a casa seva, ho ha de fer a la família, ho ha de fer al carrer, a les xarxes socials, a l'esplai, al camp d'esports, en qualsevol espai col·lectiu, és un espai d'educació democràtica, d'exercir drets i responsabilitats. Jo penso que en aquest sentit l'esport de base, hi ha exemples, experiències també molt educadores en el sentit que intenten vèncer aquesta tendència tan dominant de la competitivitat, i també una mica barrejant, fent un plantejament coeducatiu, fins a un esport de nois i noies barrejant, de l'esport educatiu, del joc en equip, del col·lectiu, del respecte, del saber fer, d'evitar l'insult, del respecte. Jo penso que també l'esport pot contribuir també democràticament amb aquesta idea de fer una nova política. Per tant, l'educació democràtica el que fa és que conrea el bo i millor d'aquesta concepció en majúscula de política. És una conversa contínua, amb un mateix. Nosaltres conversem amb nosaltres mateixos, amb els altres, amb els llibres, conversem amb els llibres. I la lectura d'un llibre és una conversa, també. Amb les notícies que llegim, que escoltem, que veiem, amb l'entorn. Per tant, la democràcia és també una manera, jo diria, és un estil de fer, és un mètode de pensament, és una forma de ser. La democràcia no és només aquesta forma, que també representativa que escollim uns delegats de curs pel Consell Escolar, pels delegats, també és això, però és molt més que això. La democràcia no és només representativa, és participativa, és una manera de viure, la democràcia és una manera de viure-la. Per tant, la conversa també ha servit per comprendre i utilitzar el significat real de les paraules, que avui el llenguatge està molt malejat, pervertit, manipulat, amb molt soroll mediàtic. Penseu, per exemple, les paraules, com utilitzen o mal utilitzen la paraula solidaritat, la paraula democràcia, molta gent, molts tertulians. És a dir, jo penso que aleshores l'escola ha de tenir referents ètics i democràtics i també ha de tenir referents que li diguin no, això és l'oposat. En aquest sentit, moltes tertúlies seria el contraexemple del que és una conversa democràtica. Moltes tertúlies, no totes. Però, per tant, a mi em sembla que hem d'ajudar a construir un llenguatge acurat, recuperar el sentit real de les paraules. Ja ho sabem, les paraules a vegades tenen diferents sentits, però el que no podem és caure en aquesta perversió contínua del llenguatge i a vegades amb aquesta simplificació del llenguatge, també Berruguer, que per expressar idees utilitzem un registre cada vegada més pobre, més simplificat, i en aquest sentit jo penso que jo ho observava quan jo donava classes a la universitat, penso que avui es treballa molt poc l'oralitat, i si els alumnes han d'aprendre no a participar per descomptat, sinó a participar amb arguments, amb una expressivitat rica. Jo recordo que va arribar un moment, perquè això es feia a la universitat, era una moda, que allò que diem, un grup d'alumnes preparaven una classe, un tema, l'exposaven, i l'exposaven a través d'un PowerPoint. PowerPoint era el que estava a moda, tothom feia PowerPoints, i llavors el curiós era que el PowerPoint
llegien el PowerPoint. A veure, el PowerPoint és un acompanyament que està molt bé per un mapa, una gràfica, una frase, unes dades, unes estadístiques, no? Però jo al final va arribar un moment de dir no, està prohibit, el PowerPoint només el podeu utilitzar per això. Vosaltres heu de fer l'esforç perquè sou futurs mestres de fer una exposició de 10 minuts parlant, i costava, no? Per tant, jo penso que aquesta és és d'alguna manera també una responsabilitat i un repte que tenim, diguéssim, com a escola i com a docents. Hi ha una pel·lícula que jo poso a vegades un fragment, que a mi m'agrada molt, a vegades jo el que poso és ho il·lustro amb seqüències cinematogràfiques. Hi ha una seqüència de la pel·lícula de Lugares Comunes, que aquesta d'Adolfo Listarain, una pel·lícula argentina, que l'actor que ara va morir fa poc, Federico Lupi, és un professor que l'acomiaden de l'escola normal de magisteri de mestres, per raons diferents, etc. I ell fa una lliçó de comiat als alumnes, i explica molt bé quin és el seu concepte del no adoctrinament, i diu el següent, és molt breu, diu: em preocupa, dirigint-se als estudiants de magisteri, que tinguin sempre present que ensenyar vol dir mostrar. Mostrar no és adoctrinar, és donar informació, però també també ensenyant el mètode per entendre, analitzar, raonar i qüestionar aquesta informació. I a mi sap que això és important, aprendre a argumentar. La gran diferència, per mi, entre una escola tradicional i una altra escola renovadora o transformadora és que la primera només prepara per les respostes i molt sovint per la resposta única. És veritat que en casos científics només hi ha una resposta, és evident, són 4, però altres vegades no hi ha una resposta, la resposta no és de blanc i negre. En canvi, la segona, l'escola renovadora, admet diverses hipòtesis i respostes i prepara també l'alumnat per fer-se preguntes, perquè la pregunta és la gran porta d'accés al coneixement. Vaig acabant, 5 minuts. Per tant, el que cal és activar sobretot el pensament crític equilibrant raons i emocions. Sovint hi ha ràbia, Els fets polítics i socials, o és igual, el malestar, la joventut, els estudiants, hi ha ràbia, que cal, evidentment, mostrar, exterioritzar i treure. Hi ha malestar, hi ha indignació, hi ha protesta, hi ha queixa, hi ha crítica. Ara bé, és important que això es canalitzi també. No vull dir que s'aparqui, no vull dir que es reprimeixi, no vull dir que es limiti, però tot això s'ha de conduir, educativament parlant, evidentment, a través del raonament i del pensament, buscant els perquès de les coses. Algú ho deia, algú, no recordo qui era, deia: quin és l'objectiu de l'ensenyament i l'aprenentatge? Diu, preguntar-se els perquès, donar resposta als perquès. I és curiós que els perquès, que és fonamental, que és aquesta actitud tan natural de l'infant petit quan comença a créixer, que pregunta: i per què? Els perquès desapareixen de l'escola. Jo penso que l'escola ha de recuperar els perquès de les coses. Per tant, documentar-se, informar-se, compartint idees i punts de vista, sortint d'aquesta zona de confort, i l'important, fixeu-vos bé, és aprendre a argumentar, educar la mirada per entendre una realitat complexa i canviant, i sobretot per entendre també que les coses no són blanc o negre i que és important posar-se en el lloc de l'altre. No dic compartir amb el que l'altre pensa i tothom pensa, però posar-se, intentar entendre per què l'altre pensa d'aquesta manera. Això ho diu molt bé Hannah Arendt, una gran pensadora, que diu: com més punts de vista tingui presents quan estigui valorant un assumpte determinat, i com més ben pugui imaginar com sentiria
i pensaria, si fos al lloc d'altres, més forta serà la meva capacitat de pensament representatiu i més vàlides seran les meves conclusions, la meva opinió. Per tant, fixeu-vos bé, l'important en una conversa no és la competència, qui té raó. Després d'un debat, que hem de promoure un debat, en el que el mestre, i aquest és un gran tema polèmic, ha de donar l'opinió al mestre quan hi ha un tema controvertit? Depèn. Depèn de l'edat, depèn del context, depèn si li demanen, si depèn toca o no toca. Jo no tindria una resposta. Però sí que té una resposta en el sentit que el mestre, amb una educació democràtica, una conversa, el que no pot ser és que ell comenci dient el seu punt de vista i acabi imposant el seu punt de vista. Una cosa és que expressi una opinió, fixeu-vos bé, l'article una opinió, i l'altra és que digui l'opinió. L'opinió d'entrada, de sortida del cabell, és molt diferent, no? Ara, la idea no és convèncer l'altre, a veure qui pot més competir, qui té la raó. L'important és que tu, després de la conversa, hagis pogut enriquir el teu propi punt de vista. Escoltant els altres, l'escolta activa, no escoltem prou, situant al lloc de l'altre, escoltant, intentant que també el mestre provoqui més reflexions. I tu per què penses això? En què et bases? Em baso perquè vaig veure una pel·lícula, vaig veure un programa de televisió, perquè això ho diuen, perquè la premsa, perquè això, per l'altre. És a dir, hem d'enriquir els nostres pensaments, hem d'eixamplar la nostra mirada, diguéssim. Em sembla que aquest és el gran repte, no? I per tant, en aquest viatge vers el coneixement crític cal destriar el gra de la palla. És a dir, jo penso que una de les funcions del professorat és també veure en què cal prestar atenció, què és prioritari i què és secundari. Penso que això és molt important perquè, clar, al currículum hi ha moltes coses. En què hem de prestar atenció en cada moment, no? Per tant, i també diferenciar la informació de la propaganda, no? I la informació és necessària, evidentment, però la informació cal situar-la en un context, en un temps, i per tant establir relacions entre informacions. Això és el que genera coneixement. Per tant, l'escola és també un espai de pensament lliure, de reflexió permanent. Jo recomano, dedico bastant temps al llibre, i això el Rafa ho sap, perquè jo penso que els mitjans de comunicació són blanc de moltes cides, de moltes crítiques i justificades, jo no entraré en això, moltes justificades. Ara bé, també una mica cal veure que hi ha mitjans, estem en un estat democràtic, encara que amb algunes llacunes, hi ha mitjans diferents, i també hem de veure que la pluralitat no està només, això és molt important remarcar-ho, en els mitjans escrits, sinó també cada vegada més amb els digitals. I dins dels digitals hi ha un ampli ventall d'opinions, això sap que és important saber-ho, abans eren 6 diaris de paper, avui hi ha molts mitjans que són digitals i penso que és molt important conèixer en tot moment. Jo el que diria, i això em sembla que hem tingut un retrocés, hi ha coses que han avançat i en coses hem fet marxa, jo recordo que jo venia, Rafa ho sap, fa molts anys, no sé si 20 o 25 anys, quan tu eres director d'un CEP, tu ets responsable del programa Premsa Escola, és així, el programa Premsa Escola, que la idea era, en aquell moment hi havia només diaris en paper, doncs els diaris s'entraven a les escoles i aleshores hi havia tot un pla molt ben fonamentat, amb molts de materials, per analitzar críticament la premsa i la realitat, el coneixement de la realitat a través de la premsa. I a través de la premsa s'estudiava llenguatge, matemàtiques, socials, naturals, tot, no me'n recordo. Això, jo el que he vist és que tot això no existeix ara, no ha anat en decliu. Ara tornen a Catalunya, jo no sé aquí al País Valencià, a Catalunya he vist que una altra vegada el Col·legi de Periodistes, el Consell de Mitjans Audiovisuals tornen a fer unes propostes per acostar el coneixement i el tractament dels medis de comunicació a l'aula. És fonamental, per exemple, per discriminar el que és informació i propaganda, el que és informació i opinió, en fi, per moltes coses, per intentar conèixer la realitat i interpretar-la. I dic això perquè l'escola, una de les coses que ha de fer tothom,
no el professor o professora d'història, tothom, és ajudar a comprendre el món, a conèixer i a comprendre el món, a interpretar-lo i, evidentment, a la mesura que es pugui, transformar-lo. Penso que aquí hi ha un compromís ètic i polític, en aquest sentit que explicava el professorat, una mica que surti d'aquest enclaustrament, d'aquesta neutralitat, una mica per canviar el món. Hi ha una cita que a mi m'agrada molt, que és dues cites, em sembla importants, que una és de Martin Luther King, que deia el següent, diu: el preocupant no és la perversitat dels malvats, sinó la indiferència dels bons. Una aposta per la no neutralitat, que deia. I Albert Einstein deia una cosa molt semblant, deia: el món no serà destruït pels qui fan el mal, sinó per aquells que miren sense fer res. Per tant, compromís ètic. El compromís ètic té moltes façanes, pots expressar molt bé, però un compromís ètic i polític, perquè els mestres i les mestres des de l'escola poden contribuir, ja ho sé, poquet, amb el seu granet de sorra, poden contribuir a canviar una mica el món global, però molt més el seu petit món de l'escola i de l'entorn del poble, de la ciutat, de la comarca. Van contribuir, m'entén? I també poden contribuir a despatllar consciències d'alumnes, perquè el dia de demà siguin conscients també i compromesos amb aquesta transformació del món. Perquè, i ara sí que acabo, els bons i les bones mestres deixen petjades profundes en els seus alumnes i a vegades fins i tot canvien vides per sempre. Moltes gràcies.